Muntanyes, aquí detrás estan els barranquets. Mira, això ho fa així. Ole, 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 esa raja es lo millor que hi ha. Vale, vale, va. Nostre campament, campament, campament base. Què passa, nen? Campament base. Aquí, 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 sí. Ven aquí, Mònica, Mònica. Mònica, ven aquí, ven. Ven. No, no, no. Unes, ven, ven, unes paraules a mi reportatge com a periodista. No, tu paraules. Unes paraules bonites. Guarda que periodista, que lava i piatti. És una periodista.
Una molt bella periodista. Ah, eh? Eso, eso. Se vuoi dir? Basta. Basta. Dove sta? Sta isolato, se non si è scappato.